Espacio ofrecido por Caja Rural Valencia. Caja Rural Valencia, entre amigos. Bona nit. L'entrada de vents de llevant ha deixat avui el dia sensiblement més fresc. A més, esta vesprada han entrat núvols afectant la meitat sud de la comunitat valenciana. Núvols d'origen marítim, però sembla que tenen tendència a desfer-se, perquè s'han fixat en la posta del sol, marcava ponent, una posta del sol rogenca, i a més el llevant no tindrà continuïtat. Demà tindrem ponent i presència de núvols, una franja de núvols que podem veure a les imatges del satèl·lit Meteosat, com ja avui avançava per la zona de l'Atlàntic, venia cap a la península Ibèrica. Sembla que demà a migdia o a primera hora de la vesprada podria arribar així a la comunitat valenciana, però molt poc desfeta, apenas podria donar algun ruixat de caràcter dèbil, com després parlarem en la predicció. I si ens fixem en l'ampliació, veurem presència de núvols baixos d'origen marítim durant tot el dia en la zona del sud de la comunitat, i esta vesprada s'han fet més densos, afectant, així tenim, bona part de les comarques del sud de València, bona part de les comarques d'Alacant, uns núvols que en principi no tenim notícia, a més pensem que no han donat cap precipitació. El vent de llevant ha fet baixar les temperatures. Avui trobem les temperatures més altes a les zones de l'interior on no arriba aquest vent d'origen marítim. Les temperatures més altes han quedat al voltant dels 20 graus de Jalance o de Villena, els 21 que han tingut a Dénia i a Pego o els 23 de Xàtiva. A les capitals, les temperatures han oscil·lat entre els 19 graus de Castelló i de València i els 18 d'Alacant. Altres temperatures del dia trobem 10 graus a Elda, també a Elx,